Hola, Lluís. Mira, truco de la producció del provador de coses. Exacte, que em vas apuntar a un càsting no farà gaire. Doncs mira, el càsting el celebrem el pròxim dimecres, dia 29, que és dimecres vinent, de 5 de la tarda a 9, 9 i mitja de la nit. Hola, bon dia. Amb en Ramon Sedó, sisplau. I el celebrem aquí a la Passió. No hi és en aquests moments. I serà de 5 de la tarda a 9, 9 i mitja de la nit. Mira, el truquem de la producció de la pel·lícula que rodarà aquí a Esparreguera, que es va apuntar a un càsting fa poc. Hola, bon dia. Amb el Manent González, sisplau. Bueno, actors no professionals, això ha sigut com des del principi. També formava part una miqueta de la idea original del Toni, era poder treballar amb actors no professionals agafant l'exemple que va fer de l'Iquino. L'Iquino, quan va fer el Judes, em sembla que hi havia un o dos actors professionals i el reste del repartiment eren actors d'Esparreguera i de la Passió. Anem uns 5 o 6 actors professionals, però el reste tots seran actors d'aquí a la Passió. Però estic bastant tranquil. La gent d'Esparreguera, i en concret la gent que fa teatre a Esparreguera, aquí actuen davant de 1.000 i pico persones cada vegada que actuen i que no els hi fa excessiva por la càmera, no els hi fa por al públic. I això és tenir molt guanyat. Per altra banda, m'agrada la frescor també en les pel·lícules. Hola, el director? El director és aquest senyor. Què tal? Molt bé, jo em dic Josep. Molt de gust. Hem enterat que havia un càsting i he provat a veure si tenim sort i ja està, només això. Perquè et ve de gust. Sí. Voldria que, a veure si poguessis seure, agafa la cadira Sí, i seu així, que et tinguem amb tot el teatre de fons. tot el teatre de fons. Em ve de gust sortir a la pel·lícula, primer, com vaig sentir que deien això, jo amb la pel·lícula del Judes, evidentment, era molt petit i me'n recordo com van venir a filmar aquí algunes escenes del Judes, i sortint al migdia d'escola, doncs vam anar a veure les escenes. No? Bueno, vaig començar a fer teatre com una diversió, i com a tal ho estic fent, i per aprendre coses noves. Jo faig teatre amateur i jo em poso nerviós sempre, inclús fent la passió. Moments abans de sortir, actualment encara em poso nerviós. I aquí he fet de poble, i aquest any he fet de Sanedrí, i també he fet de lladre accidental un dia. Suposo que per poc pes. El lladre accidental què fa? No, lladre accidental no, és que no tenien ningú més i em van fotre a mi. Allò que havien fallat... Allò que van fallar els dos que tenen o tres, i com que jo peso poquet, doncs van dir, doncs vinga, tu per al cruz. I em van posar a mi a la creu. Van penjar. Sí, aquí. I què tal? Bé, molt bé. Està penjat a la creu, és una... És una altra manera de veure la situació. No sé... No, és veritat, és veritat. Jo vinc d'Olesa de Montserrat, que és el poble veí, que també té una altra passió, que el poble enemic, saps? Però bueno, porto 10 anys sortint aquí a la passió i, bueno, a veure, són coses del destí. No hi hauria cap inconvenient en fer de romà. Ja m'estaria bé. Sergi, següent.